Avui fem pollastre farcit amb la CCM. Hem desossat un pollastre que feia 2 quilos i per farcir-lo necessitarem 2 pits de pollastre, 400 grams de carn picada de vedella, 30 grams de pinyons, sal i pebre. Salpebrem la vedella picada, hi posem pinyons i barregem com si anéssim a fer una pilota pel caldo. Ara salpebrem el pollastre per dins. Li posem els pits de pollastre que haurem tallat a filets i també ho salpebrem. Hi posem al mig la carn picada que teníem preparada i tanquem el pollastre. Amb una agulla grossa i cordó de lligar cosirem tot el pollastre perquè no surti el farcit. Ho posem en càmera ràpida perquè no és una feina complicada, però sí que és entretinguda. Ja gairebé ho tenim, però si ho prefereixes li pots comprar ja preparat al carnisser. Aquesta recepta la pots preparar amb els pollastres o lligats diferents que venen per les festes de Nadal ja preparats a les carnisseries. Ja tenim el pollastre farcit i aquests són els ingredients que necessitarem per fer la salsa. Un pebrot vermell, un pebrot verd, 2 pastanagues, 3 cebes, 3 tomàquets, 2 patates petites, 5 grans d'all, 2 fulles de llorer, mitja llimona, 300 ml de caldo de verdura, pollastre o carn, sal i pebre. Posarem el pollastre a daurar per tots els costats. Si no ho hem fet abans, el podem salpebrar quan l'anem tombant. Quan ja el tenim ben daurat, el traiem i el reservem. Ara posem oli en una olla amb els grans d'all. Aprofitem també l'oli de fregir el pollastre. Quan siguin ben fregits, hi afegirem la ceba. Ara es tracta d'anar fregint totes les verdures. Com més les sofregim, més bon gust tindrà. Posarem també el pebrot verd i el vermell. Fregim i remenem. Hi posem el tomàquet i seguim sofregint. Ara hi podríeu posar una mica de brandi o vi. Si us ve de gust ho podeu fer. Quan ja estigui així, hi posem la pastanaga i les patates. Hi posem sal, 2 fulles de llorer i la llimona. Hem posat una llimona petita i ha donat un sabor molt intens. Creiem que amb mitja llimona ja seria suficient. Retirem les verdures en un plat. No és necessari treure-les totes.
Posem el pollastre que teníem reservat i tornem a posar les verdures. Ho cobrim amb caldo de verdures, pollastre o carn, el que tinguis. Ho deixarem bullir durant 10 minuts. Netegem l'olla i la introduïm dins la CCM. Per fer un pollastre farcit ja no és necessari fer servir el forn. Això suposa un gran estalvi. Ho deixarem de 3 a 4 hores. Passat aquest temps, ja el tenim fet. Traiem el pollastre i retirem els trossos de llimona i les fulles de llorer. Reservem suc i, si és necessari, ja l'afegirem després. Triturarem les verdures amb una batedora de mà o una processadora. Així ens ha quedat la salsa. És espessa com volíem, però hem decidit passar-la per un colador perquè quedi més fina. Traiem els cordills al pollastre i el tallem. Encara és molt calent i per això alguns talls no queden sencers. Si voleu que us quedi torrat, podeu posar-lo una estona al gratinador, però nosaltres no ho hem fet. A Cuina de Consum Mínim us proposem uns ingredients, però podeu fer-ho amb els ingredients que més us agradi, afegir herbes aromàtiques o fer les receptes que van passant de generació en generació. Així queda emplatat amb la seva salsa. No és el primer que fem, també el vam fer amb carn picada de pollastre i no us sabríem dir quin dels dos era més bo. T'animem a provar-ho! Si t'ha agradat, subscriu-te al canal i clica a la campaneta per més vídeos. Cuina de Consum Mínim, una forma diferent de cuinar que t'ajuda a estalviar.